Esta prova es diu Euskosepes, d'acord? Us faig una pregunta i penseu a veure què vol dir el nom en basc. Zubizarreta. Què pot voler dir Zubizarreta? A. El del poble blanc. B. El del pont vell. C. El del riu Nou. Jo Zubizarreta em sona al porter del València de la meva època. Exacte. Zubizarreta vol dir alguna cosa. Tampoc he anat molt al País Basc, però hay moltes calles blanques que tampoc n'hi ha, no? Entonces, jo diria el pont vell. Molt bé, és el del pont vell. Jo tiro la mà. No sé, jo tiro pont vell. Vale. Molt bé. Vale! És pont, Sahar és vell. I què pot voler dir Edurne? El nom Edurne. A. Pluja. B. Neus. C. Vent. Jo diria pluja. I la Nacho també. Ja dirà. Lo siento, tenim així una pseudo basca Vent, pluja o neu? i no és. És Neus. És Neus. D'acord, és Neus. Elur és neu el Pusquà, però en Vizcaya és Edurne. Acabant, Echevarria. A. La Casa Nova. B. La Casa Vella. C. La Casa Alta. Echevarria. Què pot voler dir Echevarria? Jo tiraré, digo Barros, jo tiraré també per això, la C. Vale, és la Casa Nova. Casa Nova. Molt bé, és Casa Nova. Barri, Vizcaí, Berri en Guipúzcoa.